tinc 8 anys, jo era molt jovenet i vaig venir al concert que va fer Lluís Llach aquí al Camp Nou. Aquell dia vaig conèixer un noi del País Valencià que em va dir: no ens exclogueu del vostre somni. No podem permetre que Espanya i França decideixin quins són els límits de les terres catalanes. Fa cosa d'un mes, parlant a Mallorca amb un amic, que em deia: si podeu fer un estat, feu-lo, però feu-lo ample i llarg i deixeu les portes obertes. La llibertat no serà completa si no és lliure la nació completa. Una nació està per damunt de resultats electorals concrets, d'analfabets que legislen sobre la llengua i de partides de corruptes que saquegen del treball del poble. I la nostra nació és la de Ramon Llull, l'Eleusies Marc, i va de Fraga a Maó i de Salses a Guardamar. I tenim un exèrcit que fa 300 anys que ens defensa i gràcies a ell no ens hem estat destruïts com a poble. I aquest exèrcit es diu cultura, i els nostres soldats són mestres, actors, escriptors, científics, investigadors. I els milers de milicians voluntaris de la cultura popular de cada poble i cada barri. I aquest exèrcit està arreu, desplegat, a punt i armat arreu dels països catalans. I amb aquest exèrcit farem de la nostra nació una terra lliure! Les fonts del Ribagorça, el cor de la Noguera, paro el meu cotxe i resto badant. Les alzines que s'allunyen al capvespre, de la terra surt quelcom sobrenatural. Lluny les mentides i els errors, lluny la injustícia i la por. És l'amor qui m'empeny a estimar la justícia que aquesta terra m'està demanant. Èlia Badia, Toni Letxa, Joan Vilalta, guanyarem també pels qui ens han deixat. Per l'eix del Llobregat, pujant a Berga, se'm fa evident dels homes el progrés. Pels boscos i els rius que abans eren nets, paisatge fet a clapes que ens han cremat. Potser sí, sortim endavant, tots gaudim d'oportunitats, però mentre l'home no entengui la raó d'estimar l'indret on viu, al seu voltant jo seguiré lluitant enmig la fredor, com una flor que neix amb el de gel. Embriac d'amor, ets un puny al vent, jo vull per demà. Per canviar-ho tot.
la bellesa que s'ofereix. Si heu sentit remoure els vostres sentits amb el vent que retorna al vostre esprit, jo també he somiat aquesta nit. Tota la terra es deixa així, homes com flors deixen arreu, sacsejats pels vents de llibertat, es fa més dignes i en pas.
els carrers seran sempre nostres. Prensa espanyola, manipuladora!
gràcies, mil gràcies, de veritat. Gràcies. L'odi només existeix per una part i aquesta part som els únics que per no vindre a declarar en un jutjat on ens està dient que aixecar les mans, manifestar-nos al carrer i cridar quatre consignes com votarem o llibertat, això ens pot portar a on ens ha portat, que és a una presó. Si la justícia comença a ser justa, si la democràcia és democràcia, esperem que totes aquestes paraules que són tan importants treguin la llum. I no només per nosaltres, sinó que sigui per totes les bandes que tregui la llum i que la democràcia arribi en aquest país i que no, visqui, i no ens facin viure en un estat on no volem viure i on ens empresona d'aquestes maneres. Però ja veieu que hem resistit amb molta dignitat, amb molta tranquil·litat, amb molta honestedat amb nosaltres mateixes, perquè com sempre vam dir, nosaltres no reconeixem aquest marc judicial de l'estat espanyol, un marc judicial que, tornem a repetir, no té separació de poders, judicialitza la política i tornem a repetir que per molt que hi hagi hagut aquestes eleccions que recordem van ser imposades, són il·legítimes, però tot i així una majoria independentista va guanyar les eleccions, encara no hem normalitzat la situació. I això ho hem de tenir totes i totes molt presents. Aquesta causa per la qual l'Oriol i jo avui hem passat la nit a la Garjola, a la presó, és un cas més d'aquesta macrocausa que encara no s'ha acabat. Recordem aquests 12 professors que també seran judicialitzats. Recordem la gent que han identificat per cantar Nadales a favor dels presos. Per tant, els avis i àvies que es manifesten cada dia a la plaça del Mercadal, no està normalitzada la situació. I això encara ho hem de tenir present. Per tant, nosaltres seguirem dempeus. Ja veieu que ens teniu aquí dignes, valentes i sobretot perquè hem estat totes juntes, perquè entre totes ho fem tot, perquè la lluita de totes és el que ens farà continuar. Seguim, seguirem, no defallim, ni vosaltres ni nosaltres, totes juntes ens mantindrem dretes per seguir lluitant. I avui ho hem demostrat, ho vau demostrar ahir venint a donar-vos suport perquè us vam sentir. Ho heu demostrat avui. I altre cop, gràcies. No fem declaracions en castellà per ningú, sisplau. Moltes gràcies. A la lluita, gent! Tan ufana, tan sur.
amb la llet la nostra ensenya com fem caure espigues d'or. Quan comença aquest cadenes, bon cop de fals, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Visca la terra! Amb el que hem fet, perquè ho hem fet amb convicció, ho hem fet perquè ho creiem, ho hem fet perquè, òbviament, tornem a repetir, aquesta justícia no és la nostra justícia, no és el nostre marc judicial que nosaltres obeiríem, però ho hem fet també amb aquest tri d'esperança, en el sentit que nosaltres ja vam proclamar, sempre vam dir, la República de l'1 d'octubre, i per tant, seguim aquest mandat democràtic que la gent va dir, i esperem, doncs, que en un futur aquesta república es faci efectiva i nosaltres, doncs, som aquesta petita engruna que farà créixer, doncs, aquesta desobediència pacífica per anar cap allà on nosaltres volem, que també, a més, el 27 de desembre passat va sortir, doncs, això, que la gent vol república, república catalana, república independent, i per tant seguirem dempeus i seguirem dignes fins al fi. Està tot correcte, els tractes, està el jutge... Res a dir, tot professional, res a dir. No han declarat, i la resta tot professional, com els professionals que tenim aquí. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres, gràcies. Estem veient ara mateix com els companys i les companyes, l'Oriol i la Marta, surten en llibertat, però no hem d'oblidar que no haurien d'haver estat mai detinguts i detingudes. El que ens trobem és en un increment de l'escalada repressiva per part de l'aparell de l'Estat espanyol. Hem de recordar que l'únic que estan fent ells és exercir un dret fonamental com és el dret de concentració en un cas i el dret de llibertat política en un altre cas, i la resposta que ens dona l'Estat espanyol és l'inici d'un procediment penal que a més no té cap tipus de base. Hauríem a més de recordar el que pot significar això d'involució, no únicament en l'augment repressiu en relació al Principat i al seu procés d'alliberament nacional, sinó pel conjunt de drets i llibertats que tenien, que van conquerir en un procés de lluites durant la transició, allò que es va anomenar la transició espanyola, i que ara estan revertint. I revertint no únicament contra el poble de Catalunya, que ara ho està patint fonamentalment, sinó contra el conjunt de persones que veuen cuidat de continguts d'aquests drets. I des de la CUP i la Constituent dient d'una manera molt clara, únicament podrem evitar aquest procés si implementem un procés de construcció de la república. No hi ha cap altra alternativa que no sigui construcció de la república. Si a dia d'avui encara hi ha qui està discutint que no hem de fer un pas endavant, el que ens trobarem serà això, una onada repressiva que anirà creixent. I en darrer lloc volem recordar, això sí, que els nostres companys i companyes represaliats i represaliats sempre tindran, primer, a la seva organització a plena disposició pel que calgui, i després, com hem vist en el dia d'avui i en el vespre d'ahir a Reus, a tot un poble, el poble de Catalunya, combatiu, alegre, pacífic, però també amb una idea molt clara que no
aguantarem, no suportarem res del que significa la repressió de l'Estat espanyol. I per tant, des de la CUP Crida Constituent fem una crida no únicament per lluitar pel procés d'emancipació nacional, sinó per organitzar-se. La millor manera, evidentment, de revertir aquesta situació és organitzar-se i implementar república. Jo demano que no sigui mai una llista de mai perdonat. En primer lugar, un saludo fraternal al conjunto de los pueblos del Estado español que todavía se encuentran bajo la jurisdicción española. Les queremos recordar que luchar por las libertades y los derechos colectivos de Cataluña también es luchar por las libertades y los derechos colectivos del conjunto de los pueblos. Y estamos hoy aquí en Reus. Recordando que tenemos dos compañeros, un compañero y una compañera, que los acaban de poner en libertad, pero que nunca tendrían que haber sido detenidos. Les han iniciado un procedimiento penal por algo tan simple como es, por una parte, manifestarse, concentrarse, algo que es un derecho fundamental, y por otra parte, ejercer sus responsabilidades políticas como representantes del pueblo de Cataluña en una declaración institucional. Eso es por lo que les han iniciado el proceso penal. No hay ningún elemento de violencia, no guarda ninguna relación con el tipo penal que están utilizando, que es el delito de odio. Y nosotros queremos dejar de una manera muy clara que la violencia en Cataluña la ejerció el 1 de octubre la policía y la Guardia Civil con más de 1000 heridos, y que no haya habido ni una única manifestación ni concentración por parte del independentismo que haya tenido ningún elemento de violencia. Por tanto, un incremento de la oleada represiva por parte del Estado español. Desde la CUP también decimos de una manera muy clara que la única manera de acabar con esta escalada represiva es implementar república. Implementar república, además, queremos recordar que significa mandato democrático. Mandato democrático del 1 de octubre, previo en el 2015 del 27 de septiembre y también de las elecciones del 21 de diciembre, donde el independentismo crece. Apostaron todo a la oleada represiva desde el Estado español a través, por una parte, de la intervención que significa el 155, pero también de una guerra de carácter mediático-económica, y no lo han conseguido. Nosotros llamamos de una manera muy clara a implementar república para evitar la represión, pero también decimos, nuestros compañeros y nuestras compañeras, en este caso Oriol o Marta, nunca van a estar solos, van a tener todo el apoyo de su organización, pero también se demostró en la tarde de ayer, en la noche de ayer en Reus, en el conjunto de capitales de los países catalanes, pero se ha demostrado hoy que no es solo la CUP Crida Constituent, sino la mayoría del pueblo de Cataluña, quien traslada de una manera clara y solidaria su apoyo a quien lo único que hace es ejercer política. No han hecho otra cosa por la cual se les haya iniciado un procedimiento penal. Y por lo tanto, llamamos también nuevamente al conjunto de pueblos del Estado español que todavía se encuentran bajo jurisdicción española a que defiendan Cataluña, defiendan los derechos democráticos de Cataluña, porque defender nuestros derechos democráticos también es defender sus libertades. Gracias.